Bé, per mi aquesta exposició, que el que planteja és una... el tema de fons és una polarització entre rics i pobres. Tota la peça, tota l'exposició i, de fet, l'obra central, que és un vídeo amb una òpera que succeeix a diferents ciutats, a Houston, a Dublín i a Londres, planteja una polarització entre rics i pobres. Hi ha com aquesta violència simbòlica de l'òpera i també una violència simbòlica per part dels Black Panthers que surten al primer acte, plantejant tota una sèrie com de proclames amb un caràcter, diguéssim, poètic però també polític. I aquesta polarització, al final, diguéssim, es resol amb una teatralització de la lluita de classes. No? Al final hi ha una persona que està treballant a la cuina, una dona racialitzada, i que es planta davant de l'elit cultural londinense i els diu que en realitat són paràsits. No? I d'un costat crec que és interessant com es planteja aquesta polarització, però d'una altra banda crec que és també oportú veure com realment una de les preguntes que queden obertes dintre de l'exposició, i que és una mica el leitmotiv, està bé com, com retobar-la des d'una perspectiva més ampla. I la pregunta, de fet, és per què els pobres no es mengen els rics, no? Que és un dels eslògans que surt a l'exposició, no? I que d'alguna manera és com l'statement, no? Per què els pobres no es mengen els rics? I crec que aquesta pregunta no és fàcil de respondre si partim d'aquesta polarització entre rics i pobres. No? Probablement hi ha un subjecte social que ha estat molt treballat en diferents estats del món, però particularment a l'estat espanyol i en el context en el que estem també ha sigut molt important. Hi ha un subjecte social que ens explica per què els pobres no es mengen els rics. I aquest subjecte social, que es coneix popularment com la classe mitjana, ens diu moltes coses de per què aquest conflicte de classe, aquest conflicte entre rics i pobres, o entre grups benestants i grups deprimits econòmicament, no ha produït un esclat social o una revolució. I gairebé podríem dir que la classe mitjana és com una de les figures que estan absent en aquesta exposició, i que la classe mitjana crec que és una de les dels subjectes o dels dispositius de govern que millor expliquen que no existeixi conflicte i que hi hagi com una etapa, tant material com, diguéssim, subjectiva, en la qual creiem que hi ha estabilitat i que tots tenim el que ens mereixem. Aquest subjecte social, que hi ha companys com l'Emmanuel Rodríguez, que fa poc va treure un llibre que es diu La política contra l'Estado, diuen que en realitat l'Estat és la classe mitjana, és a dir, que és un dispositiu d'integració social de les desigualtats, quan perd els seus horitzons de vida, i crec que això amb la crisi de cicle llarg que tenim ara mateix es veu clarament, quan perd els seus horitzons de vida produeix monstres. No? La classe mitjana, quan precisament aquesta estabilitat i aquesta promesa d'estabilitat, fins i tot aquesta promesa d'ascensió social, és a dir, que tots hem fet el que havíem de fer, jo he fet un doctorat i jo havia d'entrar al mercat laboral per una persona qualificada i resulta que no, que sóc mileurista i que dedico el 50% del meu sou mileurista al lloguer. Aquest tipus de, diguéssim, d'inestabilitat crec que no només l'estan notant els grups socials més impacte han rebut per part de la crisi, sinó també aquestes suposades classes mitjanes que eren estables i que no volien entrar en conflicte en la mesura que creien que hi havia un equilibri. No? Quan es trenca aquest horitzó de vida, quan es trenca aquesta trajectòria ascendent socialment, dic que es produeixen monstres. I es produeixen monstres perquè, precisament una altra vegada més, aquesta idea de la polarització entre rics i pobres no opera. De vegades el que opera, i ho estem veient amb els moviments de la nova dreta i amb els moviments reaccionaris, el que opera és una guerra entre pobres. És a dir, en culpar l'immigrant, en culpar el nouvingut, en culpar la gent que està encara més precària que tu i que no tenen habitatge i que estan produint inseguretat als barris, en barrejar el que són, i això es nota molt clarament a Ciutat Vella o al Raval, en barrejar el que són màfies que volen extreure rèdit d'aquesta misèria i el que són intents de reivindicar un dret com l'habitatge, no? Barregem narcopisos amb gent que ocupa finques. Tot aquest tipus de polarització, que en realitat és una guerra entre pobres, és una mica, jo crec, que d'un costat com
Sí, com el drama que tenim molt a prop i que en d'altres països s'ha vist, no? Aquesta polarització social per sota, no? Aquesta polarització social per sota de classes mitjanes precaritzades i classes més devastades per la crisi, i és també un repte, i un repte que no és fàcil de cometre políticament, en el qual els partits poden fer coses però realment poca cosa poden fer, i és un repte de relació i de construcció d'un subjecte de classe, que és una classe nova, no és la classe obrera, no és la classe proprietària, és una classe molt més diversa, molt més abigarrada, i on aquests subjectes, diguéssim, aquesta classe mitjana que ha perdut el seu horitzó d'ascensió social i aquestes classes més fotudes dintre de la ciutat, han de construir un nou, el que diríem clàssicament, un nou bloc històric, no? Una aliança d'interclasse. No? Jo crec que aquí un dels problemes principals, per dir-ho de manera èpica, segur que n'hi ha més, però un dels problemes principals és com s'ordena la pròpia ciutat global, pot ser Barcelona, pot ser qualsevol de les que veiem a l'exposició, Houston, Dublín o Londres, com s'ordena i com ordena geogràficament el capitalisme aquestes classes socials. No? Aquesta separació física de subjectes més vulnerables i subjectes més benestants dintre de la crisi és un dels artefactes de govern més sofisticats que ha tingut el capitalisme. No? Separar físicament aquests grups socials i que quan algun d'aquests grups socials està dintre del teu espai, l'acuses, el demonitzes, no? Perquè és l'altre, és l'alteritat. No? Segurament aquí, jo crec que l'àmbit de la producció cultural i l'àmbit de la producció d'identitats diverses però que generen unitat té un paper molt important. No? No hi ha moviment sense una identitat i pensar un espai interclassista també té que veure amb pensar un espai on aquesta heterogeneïtat cultural i de diversitat d'orígens i de diversitats de gènere i racialitzades poden construir una cosa nova, que no sabem com serà, que serà estranya, que serà rara, però que segurament té capacitats, no només simbòliques, sinó també materials, produir solidaritat té que veure amb aquesta qüestió de costar els cossos, tenen capacitat per produir aquesta polarització entre rics i pobres i no confondre l'enemic, no? No confondre l'enemic, no pensar que l'enemic és aquell que està pitjor que tu i que té una altra identitat diferent i que per això és un paràsit, sinó que realment quins són els enemics són els que tenen la titularitat de la propietat del sòl, tenen la titularitat i el control dels mecanismes financers per extreure renda de la producció social que hi ha a les ciutats. No? És un repte per unes classes mitjanes que ens hem acostumat a pensar que aquestes coses de la unitat de classe o de produir aliances amb l'altre és una cosa donada a temps. No? És una cosa donada a temps. Si pensem com han canviat les ciutats en les darreres dècades, hi ha hagut una relació entre el model de ciutat i la cultura que és molt ambivalent. És a dir, podem veure la cultura com un artefacte institucional, sectorial, amb les seves pròpies infraestructures que es situen a la ciutat, i si ho mirem des d'aquesta perspectiva, veurem que la cultura ha estat integrada dintre d'aquests models de ciutat global. És a dir, si volem netejar o gentrificar o produir un centre de ciutat més ennoblit per classes, diguéssim, benestants, la cultura és un bon artefacte. Ho veiem amb la construcció de museus, de filmoteques, de grans infraestructures que evidentment poden contenir cultura crítica però que tenen un efecte sobre el territori, és a dir, fan més atractiu aquest territori suposadament degradat i fa que vingui gent amb més capacitat, amb més poder adquisitiu i que la gent que hi vivia hagi de sortir d'aquest barri, no? És una manera, diguéssim, de netejar aquests barris i això ho hem vist a moltes ciutats, no? O també des d'aquesta perspectiva com les ciutats, si volen competir a nivell global, necessiten també aquests signes de distinció, aquestes grans infraestructures, que els donin autenticitat i originalitat. No hi ha ciutat que vulgui competir en un mercat global i que vulgui atreure finançació i consumidors i consumidores que no tingui el seu gran museu, que no tingui el seu gran centre d'art. No? I aquí es dona una situació amb aquesta idea de cultura institucional, amb les seves infraestructures, amb el seu impacte sobre la ciutat, on aquest màrqueting de ciutat fa que potser tot el que es faci dintre d'aquests grans contenidors sigui integrat dintre d'aquesta ciutat neoliberal o capitalista. No? Però alhora, i això és una teoria més que una pràctica que encara no s'ha consolidat, però alhora aquesta necessitat de la ciutat de produir
autenticitat, originalitat i diferència, obre el que no, el geògraf anglo-americà David Harvey anomena els espais d'esperança. És a dir, que aquesta necessitat de la ciutat capitalista d'obrir-se i de produir identitats noves i de produir autenticitat, originalitat, etc., moltes vegades fa que moviments culturals i socials puguin produir, no, de forma autònoma la seva cultura reapropiant-se de les infraestructures i del territori. Això a Catalunya, i especialment, i dic perquè la conec, a Barcelona, la ciutat on vic, té una trajectòria molt llarga. Aquesta trajectòria de cooperativisme, aquesta trajectòria de mutualisme, i no només de cooperativisme i mutualisme dintre, diguéssim, de la fàbrica, de la producció, diguéssim, d'objectes o tal, sinó també dintre dels propis barris i dintre dels processos d'institucions, de producció d'institucions col·lectives o comunitàries. Ho hem vist en els darrers anys també de crisi, i que tenien una llarga trajectòria, amb un munt d'espais que han estat recuperats pel veïnat per produir les seves pròpies institucions. Segurament a Barcelona un dels més icònics és Can Batlló, també pel seu passat cooperativista, pel teixit social, veïnal i mutualista que hi ha al territori, però també en la manera en la qual es va reapropiar, un moviment heterogeni, veïnal, amb gent diversa, que va dir que estava farta d'esperar que es processin en marxa tota una sèrie de serveis de l'Ajuntament de Benestar, no? Siguin biblioteques, escoles de bressol, etc., i això no succeïa mai. El que va fer el veïnat és directament reapropiar-se d'aquest espai i veure que dintre d'aquesta, diguéssim, institució público-estatal, que tot ho atomitza i ho centralitza, pot haver-hi institucions público-comunitàries, fins i tot institucions i infraestructures que siguin de titularitat municipal i que de fet són nostres, no? I que puguin ser gestionades directament per les comunitats. I això és un artefacte tan simbòlic com material, és a dir, de reapropiació i de gestió diària, quotidiana d'una infraestructura, però també de producció d'una identitat de barri diferent, fins i tot d'una memòria diferent. No sempre ha de ser la memòria modernista burgesa, pot ser la memòria republicana, cooperativista, mutualista. Això és un artefacte polític molt potent. Com es deia abans, són escoles de democràcia participativa, de gestió directa, i el gran repte també d'aquest tipus d'institucions que no són còmodes per produir aquest màrqueting de ciutat o per produir aquesta ciutat, diguéssim, que revitalitza els circuits de capital, el gran repte és no perdre aquesta capacitat de dissidència, no? És a dir, pot tenir negociacions o relacions de consens i conflicte amb el districte, amb l'Ajuntament, amb qui sigui, no? Però aquesta col·laboració no pot acabar, diguéssim, integrant-les com a part dels seus serveis municipals, no? I entre d'altres coses segurament, però aquí una qüestió fonamental és que aquest tros de territori, aquesta infraestructura, sempre funcioni a través d'una democràcia política i una democràcia econòmica produïda per les pròpies comunitats. Amb la possibilitat i amb el repte també de que aquest accés a aquestes infraestructures sigui universal i sigui divers i que no es produeixin fragmentacions ni guetos dintre de la gestió comunitària, que evidentment no l'hem de fetitzar, no? I poden tenir aquest tipus de problemes, però no construint-se dintre de la lògica de l'Estat centralista, atomitzada i que acaba per produir consumidors i consumidores i no productors i productores d'espais institucionals, no? Crec que aquí hi ha una vessant que té una història molt forta a les ciutats i que ha estat revifada i que podem resumir amb aquesta idea d'institucions comunitàries on una cultura dissident, però també una cultura en memòria del territori, pot ser un revulsiu per pensar i per fer una ciutat diferent. Una cosa força interessant del col·lectiu Democràcia, que si es veu la trajectòria, doncs, és un tema ja tens, no? És la possibilitat dintre del món de l'art, dintre del mercat de l'art i de les institucions més o menys integrades dintre d'aquest model, com s'ha intentat una i altra vegada posar en marxa propostes de base col·lectiva que intentin posar en evidència o situar una alternativa a aquesta idea del subjecte artista amb un talent individual i que produeix una obra que té un circuit i que té un esperit, diguéssim, transcendent a la resta de la humanitat i que per això ha de ser premiat. Hi ha moltes experiències d'aquest tipus i Democràcia és una. Però alhora també, clar, quan un planteja aquest tipus de dispositius,
i, diguéssim, negocia o s'integra dintre de les institucions artístiques, això produeix tensions, no? Produeix tensions a la mesura que, per exemple, en aquesta exposició veiem, no, el col·lectiu, el moviment dels Black Panthers, no? Que posiciona d'una manera directa i, de fet, fent servir la violència com una arma, no, d'autodefensa enfront de l'Estat, que s'agrega i ascendeix la possibilitat de que grups socials racialitzats tinguin una vida digna, i quan integres, diguéssim, aquest tipus de pràctiques com un element simbòlic dintre de l'obra, té la possibilitat de que això perdi la seva potència política, no? És a dir, més que presentar el que fa els Black Panthers, està representant, no? Simbòlicament dintre d'una exposició d'un vídeo el que es fan els Black Panthers. Per mi, una de les, i això, bueno, es pot llegir com a crítica o com una reflexió oberta, una de les possibles coses que manquen, no, en aquesta exposició, en el plantejament de Democràcia, que evidentment té a veure també amb les capacitats que un té per poder gestionar això, és com integrar aquest tipus d'exposicions amb una vessant política i que, de fet, estan parlant de moviments que tenen a veure amb territoris molt concrets. Com articular aquest tipus d'exposicions amb el territori amb el qual es mostren, no? És a dir, que la peça no sigui, o l'exposició no sigui només un gest simbòlic dintre d'una infraestructura institucional, sinó que també posi en pràctica gran part del text i de, diguéssim, el contingut estètic que hi ha dintre de l'obra. És a dir, que pugui territorialitzar-se allà on va, i que pugui no empoderar, però sí articular-se i generar un debat ric amb el propi teixit artístic i els col·lectius que estan dintre del territori. Perquè si no, crec que corre el perill de que aquest gest estètic i simbòlic al final actuï en un buit territorial i en un buit, diguéssim, socioespacial, no? Que sembla que pugui anar a qualsevol ciutat i que el missatge sempre és el mateix, i que una vegada més hi ha, diguéssim, un esperit transcendent que s'està dient veritats, diguéssim, universals, o que no tenen a veure amb la realitat cultural, identitària, territorial i de conflicte d'un context concret, no? Crec que aquesta articulació, que com dic, per gestionar-la és complicat, de vegades és una qüestió també de, diguéssim, de que no tens calés, no tens diners, no tens pressupost, o no tens, de vegades, voluntat de fer-ho, i que és complicat, però crec que ha de ser, per dir-ho així, una norma tatuada en el cos d'aquest tipus de projectes artístics, no? No pot ser que hi hagi un bolet que parla de coses que reverberen a la realitat i que no es relacionin amb aquesta realitat concreta, no? Bueno, deia que potser no era una crítica, i sí que ho és, però si més no és una reflexió que segurament Democràcia i molts col·lectius han fet, però també és una tendència que la pròpia institució té, no? La institució al final el que vol és que aquest gest simbòlic es repliqui i que no generi massa conflicte en el territori en el qual es produeix, no? Les institucions per naturalesa són, per natura són conservadores.